Hola, en aquest últim octubre, abans de les eleccions dels espanyols del 10 de novembre, faré un repàs històric dels principals esdeveniments que ha tingut el processisme en aquesta gairebé dècada que portem sota el seu control gairebé exclusiu a nivell polític a Catalunya. Serà un repàs breu, però crec que força intens i aclaridor, dels partits que han protagonitzat aquest procés: Esquerra Republicana de Catalunya, el Món Convergent, PDeCAT, Junts per Catalunya i les CUP. Mireu, aquesta coalició de partits, aquesta coalició del fracàs, el sindicat del fracàs, el sindicat de la rendició que significa el processisme, d'aquests tres partits que es diuen defensar l'independentisme català i que es proposen com a garants de la independència en les pròximes eleccions dels espanyols, el 2015 van dir que van proposar en els seus programes electorals que farien estructures d'estat i que farien la independència en 18 mesos. No van fer ni una estructura d'estat, zero estructures d'estat. És més, les petites estructures d'estat, que en realitat eren autonòmiques, que ja podia tenir Catalunya, les van aprimar, i la independència en 18 mesos ja sabem per experiència pròpia que era fum processista seu. Mitja legislatura, el 2016, recordem, el 2015 estructures d'estat, independència en 18 mesos. L'any següent, el 2016, van prometre seguir fent estructures d'estat, no estaven fent res, recordem-ho, i van prometre fer un referèndum d'independència vinculant en el qual, si el resultat del sí superava el resultat del no, s'activarien unes lleis de transitorietat jurídiques recolzades en una llei d'un referèndum que engegarien, diguem-ne, la República Independent de Catalunya. Tots sabem que això era una pilota tirada endavant per superar la legislatura, per fer que la CUP els hi aprovés els pressupostos a Esquerra Republicana i en aquest moment al Món Convergent. Vàrem arribar al 2017, van dir que hi hauria un referèndum d'autodeterminació vinculant, la gent va votar i el va defensar als carrers, i aquests partits ens van traicionar. Aquests partits barallats entre ells, amb un odi profund entre ells, van decidir entregar-se o a les autoritats espanyoles o marxar a l'exili sense cap efecte pràctic per nosaltres. Però és que, a més, després d'aquesta traïció al poble de Catalunya, van dir que hi hauria unes eleccions convocades pel govern espanyol. Ells es van presentar dient que hi hauria un govern efectiu per desenvolupar aquesta república, aquesta suposada república emesa de forma vinculant en el referèndum del 1 d'octubre. En el 21 de desembre del 2017, aquell mateix any, van presentar programes electorals dient que farien un govern efectiu, que desenvoluparien en el següent mandat la República Independent de Catalunya. Bé, el 2017, el 2018 i el 2019, a dia d'avui, no hi ha cap desenvolupament pràctic de res del que hagi fet el govern ni els partits de l'oposició de la CUP, cap moviment específic per desenvolupar la independència del país. Què s'han dedicat a fer durant tot el 2018? Doncs res. Un 100% de res. Un neoautonomisme de llagrimeta i de xantatge emocional cap als seus electorats, de presos, de constant xantatge pel procés i pel judici del procés. Ha sigut un any dedicat en exclusiva pràcticament a parlar del judici a Junqueras i companyia, i desenvolupar un 100% de zero acció independentista des de les institucions. Bé, aquest 2019, és a dir, un any electoral espanyol en el qual ja hem assistit a dues eleccions espanyoles després del 1 d'octubre, van a les eleccions espanyoles prometent amnistia, autodeterminació i drets. Una amnistia que depèn del govern espanyol i dels partits de l'oposició al Congrés espanyol. Una autodeterminació que ells volen pactada, que depèn del govern espanyol i dels partits de l'oposició del Parlament espanyol. I uns drets que són impossibles pel poble de Catalunya i per la nació catalana mentre estigui sotmès al jou espanyol. Per tant, van a les eleccions espanyoles amb el mateix fum processista amb el qual sempre guanyen eleccions. És a dir, unes propostes electorals que saben que són absolutament impossibles de complir. Però ells s'hi presenten i aquest diumenge tindran centenars de milers de vots independentistes a la butxaca per seguir desenvolupant aquest discurs processista de rendició perpètua davant de l'estat de els espanyols. 2015 van incomplir, el 2016 van prometre i van incomplir, el 2017 van prometre i van incomplir, van fugir. El 2018 han practicat un neoautonomisme flagrant i absolutament directe, oblidant i fent oblidar a la gent el resultat del 1 d'octubre, denigrant
el resultat del 1 d'octubre. I el 2019, en el resultat de la sentència del procés, han criminalitzat l'independentisme als carrers, han oblidat el 1 d'octubre una altra vegada i han seguit practicant un neoautonomisme a través de les seves xarxes d'organitzacions al carrer perquè la gent es frenés, reculés i prengués la mateixa decisió popular que el 2017. És a dir, esperar aviam què fan aquests partits polítics, que ara es presenten a les eleccions venent fum autonomista. El diumenge hi haurà centenars de milers d'independentistes que creuen que entreguen el seu vot com a autodefensa a aquests partits polítics per fer front a l'estat dels espanyols, per tenir una veu independentista al Congrés dels Diputats espanyols, per intentar enviar un missatge a la comunitat internacional de que l'independentisme polític segueix existint, per intentar dir-se a si mateixos que no es queden immòbils davant de l'opressió i la repressió i el totalitarisme espanyol. Aquest no és un gest democràtic. Votar aquests partits polítics no és un gest democràtic, és un gest de xantatge i rendició independentista. És una manipulació constant que aquests partits processistes, Esquerra Republicana, PDeCAT i la CUP, exerceixen sobre la població, tractant-los d'idiotes, infantilitzant la perspectiva i l'anàlisi polític per tenir vots. I és una perspectiva que des de Catalunya no ens podem permetre. Per tant, demano una reflexió profunda als independentistes que es plantegen votar a les eleccions espanyoles perquè participin d'una abstenció massiva i no emetin cap vot a les eleccions dels espanyols aquest 10 de novembre. Demano una reflexió final i última a la gent que tingui intenció de votar aquests partits processistes perquè entengui que de cap manera representaran la seva veu independentista ni els seus anhels de construcció de la República Catalana lliure, sobirana i independent. Demano aquesta reflexió des d'avui i, si és possible, evitar votar a cap d'aquestes formacions aquest 10 de novembre, perquè si no les conseqüències seran anys de manipulació i xantatge, de no res autonomista, de no res republicà, de no res independentista i una sensació de buit i de pèrdua, diguem-ne, de dignitat independentista en mans d'aquesta gent. Per tant, demano l'abstenció massiva per tothom. Visca Catalunya lliure.